¿Está ya? Vale. ¿Y estamos? ¿Cómo se? ¿Se oye ya? Hola, hola. Hola, un, dos. Provem. Sí, funciona. Esperem que s'escolti. I si no, algú ens ho dirà. Molt bé, molt bona tarda a tothom. Benvinguts aquí al Bon Pastor. Amb un vent que pot fer les delícies dels windsurfers, però que ens complicarà una miqueta l'existència en aquesta transmissió. Partit corresponent a la quarta jornada de la Lliga Catalana de Futbol Americà entre els Urologi de Barcelona i el conjunt dels Barberà Rookies. Després del sorteig és Urologi els que comencen atacant. I el primer intent ha estat una cursa del dorsal número 24 de l'equip d'Urologi. Intentarem anar mirant el roster. Ha estat en Pierre Hansberg, el fullback francès d'Urologi. Uns Urologi que ara mateix tenen a la direcció de l'equip el dorsal número 8, Albert López Rodríguez. Nomi! Doncs primera jugada amb pèrdua de llardatge. I uns Urologi que estan aquí amb dues victòries i una derrota, mentre que en tres partits els rookies han tingut una de cada color, perquè tenen una victòria, un empat i una derrota. Veurem aquest partit. Aquí col·loca en posicions més de cara ja a plantejar-se seriosament entrar a play-offs. Urologi de moment està allà i rookies necessiten la victòria per enganxar-se amb els aspirants. Aquesta cursa ha deixat Urologi una mica més a prop, però encara lluny del primer down. És tercer i 11. Un Urologi que avui presenta alguna novetat. Veurem si la veiem més endavant. I és que s'acaba d'incorporar a l'equip Miguel Ángel Vega, quarterback colombià. Porta el número 6 de moment, encara esperant la seva oportunitat. A la banda, Nomi ha trobat espai per córrer. S'anirà fins al primer down. Doncs sí que l'ha aconseguit. Quatre noves oportunitats per Urologi. Amb Nomi amagant la cursa per la dreta, corrent ell mateix per l'esquerra, movent les cadenes. El veterà receptor reconvertit a quarterback aquesta temporada. I veurem, perquè si pogués entrar Vega a la posició de quarterback, doncs recuperaria un receptor Urologi després de la lesió de Frank Caro. I amb un Marcos Sánchez que també ha estat tocat, i veurem exactament el rendiment que pot oferir, si és que ja pot jugar avui, perquè estava allò renqueante. Primer down, Urologi. Curs anterior. Ups. Expeditiva la secundària de rookies, ja, però un mocador. Anem a veure què ens han assenyalat aquí els àrbitres. Ha entrat molt fort el placatge al dorsal número 7, i ja us dic que intentar retransmetre amb el vent que fa tampoc és feina fàcil. És el dorsal número 7, Carlos Gómez, l'autor del placatge. Falta personal, bloqueig il·legal. Hi ha hagut una falta personal, bloqueig il·legal, i això fa que Urologi tiri endavant. 15. Tantes llardes com 15. La penalització ha estat contra els rookies. I de nou, movent cadenes, primer down, Urologi. Motion. Hi ha hagut un fake de cursa. La passada anava dirigida cap al dorsal número 89, Adrián Bertrand. Passada, però, ha estat incompleta. Llàstima, perquè allà hi havia una molt bona opció, no només per aconseguir el primer down, sinó molt més. Anava profund pel mig. I llàstima que li ha caigut la pilota a l'Adrián Bertrand. És segon i 10, Urologi. Venga, defensa, vamos! Venga, defensa!
De nou, motion. Hi ha un mocador. La cursa a càrrec del dorsal número 35 dels locals. És Jonathan Velázquez, el nord-americà del conjunt d'Uroloqui. D'esperar, però, que assenyalen els col·legiats. Doncs ha sortit abans d'hora un jugador de la defensa dels rookies. Són 5 yardes, en repetim, segon down. Un drive de moment sostingut. Ara moment cadenes, anar acostant-se. Veurem com pot funcionar avui el xut, el joc de xut amb dos equips, perquè el BN és important. Una Rivers, buf. Doncs ara no és que hagi sortit gaire bé la jugada pels interessos dels locals, que veuen endarrere la seva posició al terreny de joc, i el que dèiem, un vent bastant fort i bastant continuat, el que bufa, i bàsicament, entenguem-nos, va en el sentit en el que ataca Uroloqui, és a dir, ara un xut a pals des d'una certa distància es podria veure afavorit per el vent a favor. En canvi, xutant direcció contrària pot ser, doncs, allò, com diria en Tom Cruise, missió impossible. Tercer i 6. Uroloqui. De nou hi ha canvis a la formació. Amb un sol running back, cursa pel mig. Uf. Un guany molt escàs de yardes. Hi ha hagut quelcom allà amb algun jugador d'Uroloqui bloquejant i caient a terra un dels safeties de l'equip de rookies, i és quart down. Veurem, perquè no sembla Uroloqui preparat o disposat a realitzar un xut a porta, un xut a pals. Si xuten a porta malament rai, vol dir que ens hem equivocat d'esport. És quarta oportunitat. I va Uroloqui. Nomi intentava córrer. I no. Li han llegit. Ara ve la jugada a l'equip d'Uroloqui. I els rookies que ha recuperat la pilota. Doncs veurem on la situen, però ben bé serà cap a la meitat del terreny de joc. Esperem la posició exacta de la pilota. Doncs a poquet del centre del terreny de joc serà on rookies tingui la seva primera oportunitat en el seu primer atac. Amb trips a la dreta. I intenten córrer per l'esquerra els de Barberà, sense èxit. Molt bé, ara la línia defensiva d'Uroloqui. Pèrdua de yardatge, menys 2, segon i 12 pels de Barberà. Ha passat una mica curt, passada incompleta, ràpid cap allà, arribava el dorsal número 23 en Ferran Badell per si es podia interceptar aquesta pilota, si s'havia d'aplacar algú, però passada incompleta. Tercer i 12,
Molt bé, aguantant la defensa d'Urolkin en aquestes dues primeres jugades de rookies a l'ofensiva dels del Vallès. Ups, i és que el vent mou fins i tot la pilota un cop la col·loquen els àrbitres per ser jugada. Això podria arribar a ser motiu de suspensió del partit, no creiem que arribi a tant, però amb una jugada reversible, bo el bloqueig del dorsal número 29, el dorsal número 99, Marai ha fet un molt bon bloqueig, Aracil, dorsal número 28 de rookies, han guanyat algunes llardes, no prous, encara per guanyar el primer down. De fet, queden unes 7 de llardes per avançar i entra l'equip de punt i el que dèiem, vigilem el vent perquè bufa en contra de com xutaran ara l'equip de rookies. Snap curt. Doncs hi havia 12 jugadors d'Urolkin sobre el terreny de joc i es repetirà el quart down, però 5 iardes endavant. I ara és quan rookies es pot plantejar, perquè ara sí que estan més a prop, d'anar pel primer down. Perquè ara és un quart i dos aproximadament. Sí, sí, en quart i dos. En rookies que sí que hi aniran. Està Novella, dorsal número 6 de quarterback, Marc Novella. Ara sí que n'hi ha 11, ara els hem comptat i ara sí que són 11, eh? D'anar una formació complicada, amb només 3 jugadors a la línia, el que seria prèviament la línia d'atac. Temps mort que demana rookies. Doncs abans havíem vist una trips molt estranya i ara ho està mirant. Només hi ha el guàrdia, i el center i els dos guàrdies, diguem-ne, enganxats a la pilota, mentre que les altres línies estan bloquejant, que serien els tackles molt, molt, molt oberts. O sigui, una formació, no sé si els rookies la fan servir habitualment, però no és de les més habituals de veure. Totalment legal, mentre hi hagi 7 homes sobre la línia scrimmage, la cosa és correcta, com els disposis ja és cosa teva, però l'habitual és veure el center amb la pilota, dos guàrdies, dos tackles, enganxat als guàrdies, i aleshores dos jugadors, una a cada banda, que són els únics que poden rebre la pilota. Si estan enganxats són els tight ends, si no, doncs són receptors oberts. Però aquesta formació no és la més habitual de veure. Veurem com els funciona als de Bàrbara. Avui vestint completament de blau. Doncs sembla que faran el punt. Sí, ara sí que fan. I un bon xut. Un bon bloqueig, també. I l'ha agafat de ràpida el dorsal número 5, matant la pilota, fent que no pugui haver-hi cap retorn. Allà es queda la pilota. I anem a veure la segona oportunitat que tindran, la segona possessió que tindrà el conjunt d'Urolkin. Ara en primer i 10, però impossible veure a quina llarda estan exactament, perquè el vent fa que, òbviament, aquests coixinets que ens marquen les llardes, doncs encara sort que estiguin dins de les instal·lacions esportives de Bon Pastor, perquè
fa un vent que perfectament els podríem trobar a la maquinista. Segueix Nomi a la direcció. Engany de cursa. Deixen la passada. Completa. No, li ha caigut de les mans. Un drop d'Adrián Bertran. Llàstima, perquè la jugada estava molt ben dissenyada. Sobre el paper sortia fantàstic i hauria estat molt bona si Adrián Bertran hagués capturat aquesta pilota. Ara la cursa per dins, però sense gaire èxit. Està difícil córrer, eh? Està difícil córrer. Està tancant molt bé els... Tant la línia defensiva com els linebackers tanquen molt bé els pocs forats que es poden trobar. I s'està tenint problemes per part de l'equip local a l'hora de moure la pilota per via terrestre. Recordem com a millor jugada possiblement la cursa de Nomi, en una jugada en la que ha fet un engany per una banda i ha corregut ell mateix per l'altra. Una jugada que ens té acostumats i fa molt bé Nomi. Tercer i 10. Bon snap, fake de cursa, passada, interceptada. Doncs ha interceptat el dorsal número 37. De l'equip visitant, Andrew Jeremy, l'alemany del conjunt de rookies, que dona la possessió als seus en una molt bona situació al terreny de joc. De nou, molt difícil saber com de bona és, perquè costa prou veure si és a la 10. Espera, perquè de moment el que tenim... és primer i gol, és primer i gol. No veiem els cadeners. I és que estan darrere les 10 darreres llardes. Així doncs, primer i gol per rookies. Passada cap al dorsal número 3. Upa, ben placat. Per allà no es podia moure un gaire. Molt ràpid el placatge. Està Víctor Torrente. Dorsal número 1. Urologi estrenant samarretes. I també algun dels números dels jugadors han canviat. Amb la qual cosa hem d'estar mirant contínuament la llista en paper i amb el vent que fa complicat aguantar el paper, la veritat. Canvi de quart. Arribem al final del primer quart amb el resultat encara de 0-0. Recordem un primer drive en el que Urologi han anat movent bastant bé la pilota. S'han plantat més o menys a la iarda 30 del conjunt de rookies. Han arriscat un quart down que no els hi ha sortit bé. Després rookies, doncs pràcticament ha tingut moltes dificultats en moure la pilota. L'han hagut d'allunyar i una intercepció en el següent drive d'Urologi ha fet que els de Barberà es plantin en primer gol, ara segon i gol. Tot i que ara els cadeners sí que es mouen. Ah, es mouen però no es col·loquen, vale, vale. Molt bé. Doncs segon i gol. I estaran més o menys a la iarda 8, calculo. Complicat de saber si és la 8, si és la 10. Es fa ben difícil sense els coixins que ens marquen les iardes. Encara prou que les tenim pintades a terra. De nou, passada curta i ràpid arriba el placatge del dorsal número 23 d'Urologi.
Es Ferran Badell. El guany mínim. I ara sí que sembla que sigui yarda 9. Que ara és tercer i gol. Motion. S'obre el quarterback a la banda dreta, busca receptor, no el troba. A punt ha estat d'interceptar Néstor aquesta pilota. Néstor Navarro. I ara sí, és quart down. S'ha obert en la jugada anterior en Marc Novella, buscava receptor i de mica més el que troba és un pic. Anem a veure què fan en quart down. Ara sí, una formació més habitual per protegir l'entrada dels jugadors de defensa que intentaran evitar aquest xut a pals. Dorsal número 63, Olaf Álvarez. Mal snap i no hi ha xut. Amb la qual cosa, pilota per Urolocki, que minimitzen, de fet anulen els efectes de la intercepció que ha patit abans l'atac. Bona feina de la defense. I tornem a anar amb la offense de l'equip que avui vesteix completament de blanc, casc verd, els Urolocki de Barcelona, els de casa, els titulars d'aquest camp de Bon Pastor. Veiem algun canvi perquè Ivan Milán està al center, està fora del terreny de joc. Un altre center i Nomi, que deixen a la passa de... anava cap al dorsal número 89, de nou Adrián Bertran. Passada incompleta. Segon i 10 per Urolocki. I encara amb Nomi a la direcció. Li ha encantat jugada. Ha estat el darrer en arribar, òbviament, el Hadol. Ara l'explica. L'executa i a veure si ens dona un grapat de llargues la següent jugada de Nomi. De nom i de tots els seus companys. Esclar, de moment motion a l'atac d'Urolocki. Nomi, ara sí, troba receptor. Doncs dorsal número 13, el mateix que ha fet abans la motion. Haurem de trobar aquí Alejandro García, el jugador que ha fet la motion, el jugador que ha atrapat la passada. S'ha anat d'esquerra a dreta, ha fet una trajectòria, una ruta creuada i ha trobat perfectament la pilota de Nomi per guanyar més de 10 yardes perquè les cadenes es mouen. És primer i 10. Urolocki a punt d'arribar a la pròpia yarda 40. No, de fet, a punt d'arribar a la yarda 35. Eps, ja veiem un mocador. No m'hi deixen a la passada. És interceptada. Però a veure, perquè hem vist un mocador. Si és contra la offense, serà intercepció. Si no, sembla que serà contra la offense, perquè Novella, el quarterback de rookies, ja dona... Evidentment, penalització contra l'offense, declinada. Rookies, doncs, es fa amb la pilota. I el que dèiem, un dels motius de suspensió d'un partit és que faci tant de vent que la pilota no es pugui quedar quieta. I aquí de tant en tant tenim algun problema.
està pràcticament a la meitat del terreny de joc. Recordem que no és un terreny de joc de 100 yardes. De fet, la 43 seria la que marcaria la meitat del terreny de joc. És un camp maguíssim, un camp molt ben pintat, amb totes les hash marks, amb totes les yardes pintadetes, però se'n falten algunes a cada banda del terreny de joc. A la yarda 42 pròpia, al conjunt de rookies. Mocadors, free play per l'atac, sembla. Allà s'ha mogut tothom. Bon placatge de Néstor. El dorsal número 28. Penso que aquí l'adrenalina li ha pogut jugar una mala passada a algú, perquè amb la jugada ja acabada hi ha hagut un mocador. I un altre abans de començar, veurem. El referee Xavier Fernández ens ho explicarà ara. Doncs sí, 15 yardes primer, hi ha hagut una falsa sortida d'Uroloqui, amb la qual cosa doncs l'atac podia arriscar. Han fet la mateixa jugada tal com la teníem planejada, però després del placatge a Néstor li ha pogut més l'adrenalina que el seny, i 15 yardes de penalització en aquesta jugada. I els rookies, doncs, que tornen a moure cadenes ara per una penalització. Primer i 10 pels de Barberà. De nou el center i dos guàrdies. O alguna cosa semblant, perquè la formació realment és diferent. Si més no, diferent la formació de la línia d'atac de rookies. Segon i 10, la passada ha estat incompleta. De nou va Novella a preguntar el seu head coach. La jugada a realitzar. Vinga, va, som-hi. Segon i 10. Intercepció. Boníssima la jugada pels interessos d'Uroloqui. La pilota ha estat atrapada per un dels nostres defensors. I és el dorsal número 39, Esteve Cabrera Puigdomènech, qui ha donat la possessió de nou als jugadors dels Barcelona Uroloqui. Pensaven que el retorn havia anat una mica més lluny, no ho indica així l'àrbitre, però bé. Amb tot, pilota Uroloqui, yarda 42 pròpia, que vindria a ser la 45 rival, perquè ens fem una idea de les mancances d'aquest camp. Per altra banda, molt maco, amb una graderia on es pot veure bastant bé. I malauradament, doncs, a la intempèrie i amb un vent avui que no ho fa tan agradable com podria, perquè el sol llueix maco després d'una nit plujosa a Barcelona. Primer down, Ara sí que ha funcionat l'ofensiva d'Uroloqui, movent cadenes en la primera jugada del drive i quatre noves oportunitats. Doncs el que dèiem, apuntava pluges avui a Barcelona, les pluges s'han avançat i hi havia un pla B a Uroloqui per si calia jugar amb pluja. El que no sé si estava tan previst aquest vent, perquè es fa molt, molt i molt molest. Ara Uroloqui atacant en contra del vent.
Cursa. La cursa a càrrec de Jonathan Velázquez, de nou. El running back nord-americà dels Urologi, un jugador que hagi pogut prendre mal. Doncs ràpidament els jugadors de rookies, els seus companys, ja no hi ha terra. La pitjor cara del futbol americà, veure aquestes lesions. Esperem que no revesteixi de gravetat. És que ens ha agafat bastant allunyats i és complicat de veure qui ha estat ni com s'ha produït. Doncs jugador número 74, però d'una manera o altra s'aixeca i es pot retirar del terreny de joc. Jonathan Reyes. No, i bé. No somrient. Ara sí que podem sentir. Li ha caigut un jugador sobre la cama. No és que vingui excessivament content, però Jonathan Reyes preparadíssim. Segurament spray miraculós. Estira una mica i esperem que es pugui reincorporar al partit ben aviat. De nou, cursa a Urolo, aquí, bomba. I s'ha trobat la línia defensiva en ple. És tercer down, ara. Per l'equip que dirigeix, entrena el coach Angueru Duarte. Sembla que ha afluixat una mica el vent en aquests moments. Però només una mica, eh? Luis Duque en motion. Dorsal número 9 d'Urologi. La passada incompleta cap a Adrián Bertrán. Dorsal número 9 d'Urologi. Un jove receptor colombià, Luis Duque. Luis Miguel Duque. Molt jove, un noi del 2006. Que, a més, es va incorporar l'any passat a Urologi per jugar a flag, tot i que allà a Colòmbia havia jugat tant flag com a tackle. La seva intenció era jugar a tackle, s'ha anat adaptant i aquí el tenim. A tot això, resident a Barberà del Vallès, a la localitat dels Rookies. Doncs Nomi ha corregut ell mateix amb la pilota. A veure què ha passat aquí. I pocs quarterbacks, quan els van aplacar, baixen d'aquesta manera, que tiren enrere el diví, ho ha fet Nomi. Recordem, un jugador que té molts anys d'experiència com a receptor, acostumat a encaixar cops. Que passa és que la jugada infructuosa pels interessos de l'equip blanc i verd, que han de cedir la possessió de la pilota als Rookies de Barberà. És primer deu per rookies. Novella deixa anar la passada i interceptada! Intercepció. Ui, què ha passat després?
A veure què passa, perquè aquí primer hi ha hagut una intercepció del dorsal número 48, Oriol Marín, i mentre es buscava el nom, com a mínim hem vist un jugador de rookies corrent amb la pilota, i sincerament no sé si pot haver hagut un fumble després, no ho sé, no ho he vist. Us enganyaria si us digués, segur que ho heu vist vosaltres millor a la pantalla. Doncs sí, la possessió de pilota passa a poder de rookies malgrat la intercepció. I és que mentre es buscava el nom de l'autor de la intercepció, i òbviament aquí no tenim allò, la repetició, ni 50 càmeres, ni res d'això. Això serà d'aquelles que quan arribi a casa me les tornaré a mirar. I vosaltres, si voleu, després ho podeu fer i ja ens direu pel xat què ha passat. Primer 10 rookies. Novella pel mig. I ràpid el placatge dorsal número 76 dels nostres. Cristian Abraham Moran per a guanyar del conjunt dels Urologi. Tot la cursa de Novella ha donat una iarda aproximadament. Ara és segon i nou. I certament després, warning dels dos minuts. Doncs el que us deia, que després, a la mitja part, intentaré esbrinar què ha passat. Si vosaltres voleu explicar pel xat, després m'ho miro i així m'informo, perquè la veritat no ho he vist. Segon i nou, rookies, warning dels dos minuts. Novella deixa anar la passada llarga. I a punt, Néstor! La tocada amb una mà. I no pot ser interceptada, però tampoc completa. Tercer i nou, rookies. El rellotge parat i no s'hauran consumit més de 7 o 8 segons. Recordem encara el marcador 0-0. Hem vist ja 4 turnovers, segurament. 2 en una mateixa jugada. Tercer nou pels de Barberà. Passada enrere. Surt fora de límits. Es torna per al rellotge. No ha aconseguit el primer down, però que li faltaran 4 iardes, potser. Veiem exactament on es col·loca. Sí, unes 5 iardes, potser. És quart i 5. Quart i 5 per rookies. I el rellotge, recordem, ha aturat una altra vegada perquè ha sortit fora de límits el running back amb la pilota. Sí, ha estat aturat dins del terreny de joc. El segon s'anirien consumint. Si para Urologi a rookies, encara tindrà de més de minut i mig per intentar esborrar el 0 al marcador. Novella, passada ràpida. Ara sí que ha trobat algun bloqueig. No. Semblava que s'esmunyia amb els bloquejos. Però finalment la defensa d'Urologi els ha pogut aturar i recupera la pilota, doncs això, aproximadament amb un minut i mig que li deu quedar a aquesta primera part. A veure què fa Nomi en aquest minut i mig, què li ordena a la banda. Motion.
i corrents pel mig. Doncs la cursa de nou a càrrec del dorsal número 13, Alejandro García. I temps mort que demana Urologui. Rocky sí que havia consumit com a mínim un temps mort, però jo diria que és el primer que demana el conjunt d'Urologui per aturar el temps. Recordem de nou, running back aturat o jugada aturada dins del terreny de joc. Rellotge segueix corrents, passa incompleta o jugador que surt fora de límits, s'atura el rellotge. En aquest cas, seguia corrents, però Urologui ha demanat el temps mort doncs, per organitzar aquest atac, aquest minut i escaig que li queda, i encara el seu terreny de joc a unes, anem a dir, 45 iardes de la zona d'anotació rival. I el vent això, que va... S'atura, arrenca, s'atura, arrenca. Menys que abans, però encara bastant... bastant empipador. Tot això és segon i sis pels locals, segon i sis per Urologui. Duke and motion. La passada incompleta cap a Julio Altisent. Vist per un mocador. Estan parlant els àrbitres de què ha passat en aquesta jugada. Un dels àrbitres ho ha tingut claríssim. I veurem les 5 iardes que estàvem comentant. Sembla que... Doncs això, ens ho assenyala el referee jugador ineligible en zona de passada. 5 iardes enrere. Repetim down. Aquesta jugada que s'aplica, aquesta penalització s'aplica quan un dels jugadors de la línia d'atac s'avança més de 3 iardes en una jugada passada. I de nou, el vent que s'anima. També les fulles que es van acumulant a la endzone, o més enllà de la endzone, que ara estaria defensant Urologui. Fake de cursa, Nomi amb pressió, se'n va de dos placatges, se'n va d'un tercer, deixaran a la passada, uf, una mica la desesperada. No, no és per pitar, evidentment, inelegible en zona de la passada, però sí que se l'ha tret de sobre una miqueta... perquè era molt millor una passada incompleta que no pas doncs de 3 o 4 sacs possiblement s'ha escapat el bo del Nomi. Hi havia un holding de l'equip d'Urologui. La penalització, però, és declinada i quart down d'Urologui. Sembla ser que el dorsal número 13, Alejandro García, ha agafat algun dels jugadors de rookies, però l'equip de Barberà ha decidit declinar
la penalització i que es fos quart down per l'equip d'Urolocki. Un punt. Encara sort que el vot afavoreix a l'equip d'Urolocki. Aquí mor la jugada i han allunyat el suficient perquè ara siguin aproximadament unes 30 iardes més les que hagin de recórrer els rookies, si és que volen anotar abans d'arribar al descans. I el temps exacte, intentarem saber-lo. Si és que algun dels àrbitres té bé de dir-lo, que segurament li diran a cau d'orella pràcticament als coach, perquè els tenen allà al costat. Si ho diguessin en veu alta encara podríem sentir alguna cosa. Doncs primer down i 10 iardes pels rookies de Barberà. Passada llarga. Li ha caigut de les mans i encara sort el dorsal número 29 de l'equip de Barberà. Sembla el 29, però no se surt cap 29, aleshores també podria ser un altre número i que em fallin les ulleres. Ah, és que era el 28. Evidentment, Víctor Aracil. Ah, han estat les ulleres. Segon i 10. Ara la formació d'Urolocki, com anem a la línia d'atac, més, diguem-ne, normal, més habitual. Intenten una cursa, el dorsal número 99. Deuen haver avisat perquè el 99... No l'hem jugat... Ara estava mirant la llista que no tocava. Dorsal número 99, Naray Fernández. També un jugador del 2006. Sembla que és l'última jugada. Doncs no, no hi ha temps d'això, de res ja. Arribem al descans amb el resultat de 0-0 en aquest partit. Intentarem esbrinar què ha passat a la jugada, que literalment no he vist perquè estava buscant el número. I de moment està tot exactament igual que com ha començat. En dos equips lluitant contra el rival i contra el vent que va bufant aquí el Bon Pastor. Ens veiem d'aquí uns minutets, quan tinguin a bé descansar aquests jugadors i preparats per una segona part, doncs que com a mínim es preveu tan ajustada com aquesta. Que és aquest d'aquí per muntejar? Sí, sí, sí. Ha d'estar en vermell, crec. No. Ara blanc. No, no, està blanc, està blanc.
Doncs ja ho tindríem tot per començar la segona part. Recordem l'empat a 0, que encara és el resultat que registra el marcador. I a més, recordem també que Rookies serà l'equip que comenci atacant a la segona part. Des de la seva iarda 20, el vent que va fent estonetes, no amb tanta intensitat potser, però aquí el tenim. I de fet abans s'ha hagut de desmuntar fins i tot una de les banquetes perquè el vent feia perillar que saltés alguna part. Primera jugada, primer intent de cursa per la dreta de l'equip dels Rookies i primer placatge. Estat dorsal número 26, d'Uroloki. Sergi Verdera. Segon i 13. Segueix amb la formació en atac. Ui, va! Mal snap llarguíssim. Aquí hi haurà problemes. I tenim safety! Safety, dos punts, doncs, per Uroloki. A més, recuperant la possessió de pilota. Espectacular l'arrencada. Més per una errada del conjunt del Vallès, que per encert d'Uroloki, però allà estaven els jugadors per si finalment Novelles feien la pilota. I 2-0 al marcador per l'equip d'Uroloki. Hem estat al descans parlant de què havia passat a la jugada, que no he vist, i el que m'han dit és això, que després de la intercepció Néstor doncs corria amb la pilota i li han pres de les mans i estava la discussió si ho havien fet dins o fora del terreny de joc. Si hagués estat fora, doncs òbviament la intercepció hagués estat bona i Uroloki hagués seguit amb la possessió, però a Néstor li han pres la pilota de les mans i per això dos turnovers a la mateixa jugada. És primer i 10 per Uroloki. Ara està Luis Vega a la direcció. Ja ho hem dit, que hi havia Chico nou en l'oficina, un nou quarterback fitxat aquesta mateixa setmana per Uroloki. Està tantejant les seves opcions de jugar a flag o jugar a tackle en quan va venir aquest estudiant de Colòmbia. I finalment doncs s'ha decidit que s'integri a l'equip de tackle. I important veure com funciona l'ofensiva, doncs perquè ara tenim a Nomi com a receptor i tenim un quarterback que, com a mínim els entrenaments, ha demostrat molt, molt bones maneres. De moment no ha pogut deixar el braç encara perquè dos intents de cursa i el segon precisament no ha estat gaire reeixit. Però ara seguireu veient el número 8, Albert Nomi, al terreny de joc, però en comptes de realitzar funcions de quarterback, com a receptor obert, les lesions tant de Marcos Sánchez com de Frank Caro fan que l'equip local vagi coix de receptors i com manà del cel la incorporació d'un nou quarterback. Veurem, perquè no és que hagi tingut molt temps per fer-se amb el sistema de l'atac blanc. Op, un fumble. I no vol arriscar Miguel Vega. Primer drive. No el recordarà com el més exitós de la seva trajectòria esportiva. El quarterback colombià dels Barcelona Uroloki. Un quart llarguíssim, però 2-0 el marcador.
A veure com va aquest snap. El punt no ha estat el millor. Pilota viva, la recupera Urolochi, la recupera Urolochi, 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 segur. La pilota en un punt serà sempre per l'atac, a no ser que un jugador de l'atac la toqui, aleshores és pilota viva. I és el que ha passat, no s'ha fet amb el control de la pilota, el returner del conjunt de Bàrbara, i sí que ho ha fet un jugador d'Urolochi, amb la qual cosa es manté l'ofensiva blanca sobre el terreny de joc. Quan hi ha un jugador que ha pres mal, algú de Bàrbara, sembla el número 74, Jonathan Reyes, que crec que ja ha estat el jugador que s'ha fet mal abans. Abans ha pres mal, s'ha pogut reincorporar. Esperem doncs que la lesió revesteixi la mateixa gravetat que no l'ha estat. I esperem que es pugui reincorporar quan el vent torna a enfilar-se. I torna a ser complicat comentar aquest partit. De moment més emocionant que no pas amb una gran qualitat de joc pels dos equips. Si bé les defenses s'han anat imposant als atacs, si bé de bon marcador favoreix els conjunts dels Urolochi, veurem si podem veure alguna jugada, algun big play també ens agradaria veure en aquest partit. I ara sí que sembla que hagi pogut prendre més mal. Veiem que a part del sanitari també hi ha un company de rookies que està ajudant a atendre a Jonathan Reyes, Carlos Gómez, dorsal número 7. I veiem també Roberto Torrecillas i crec que Albert Gancedo, part de l'estaf que presenta avui el conjunt de rookies. S'han interessat per l'estat del seu jugador, però ja els tenim una altra vegada a la banda. Tampoc no són metges, no podran fer gaire cosa. I veurem si es pot tornar a aixecar. Sí que s'aixeca. Sí que s'aixeca, ara una miqueta més coix. Jonathan Reyes. Esperem que es pugui reincorporar al partit. Vinga. Amb tot, torna a ser primer i 10 per Urolochi. De nou amb un error de rookies que ara dona la possessió quan Urolochi ja l'entregava. I de nou Miguel Vega, el que encara li hem de veure el braç en partit, però els entrenaments han demostrat coses molt bones aquest noi. Corrent, corrent, i ara sí que ha trobat forat. Ara sí que ha trobat forat. Ah, llàstima! Ha trobat forat i bastant bo del dorsal número 13 de l'equip local dels Barcelona Urolochi, Alejandro García. Finalment penso que ha estat Duque que volia bloquejar dorsal número 9 d'Urolochi, volia bloquejar a algun dels divis dels rookies i ha estorbat l'avanç més llarg que hagués pogut ser d'Alejandro García, però suficient per moure caderes. Primer i 10, Barcelona Urolochi, som-hi de nou. Torna a córrer igual que abans, de nou dorsal número 13, de nou Alejandro García. I si no ha mogut cadenes, no li ha faltat gaire, no, no. Unes 8 yardes les que ha guanyat en aquesta ocasió el running back dels Urolochi. Segon i 2. Vega a la direcció.
I de nou, torre, corre. Ara sí que estan trobant forat els corredors. De fet, sempre el mateix, Alejandro García, movent cadenes, posant uns números ben macos a les seves estadístiques en aquest drive, que de moment ha estat per obra i gràcia de les seves curses. De nou primer down i 10 iardes per avançar. I estaran aproximadament a la 30 els Uroloki. Yarda 29, yarda 30 aproximadament, sí. Els locals. Primer 10. Vinga, demana motion. De nou corre pel mig, Alejandro García. I ara una bona ratxa de vent. De nou bufant a favor dels interessos d'Uroloki. Tot i que des d'aquí, la veritat és que sembla que el vent bufi de totes parts. Nova cursa, uf, ben baix, ha anat el placatge al dorsal número 3 dels rookies. L'autor del placatge, que sentim xiulets, hi ha un mocador i dos també. Doncs bo el placatge de Pedro Morato i la cursa de Jonathan Velázquez. Doncs hi ha hagut un colpeig amb la jugada acabada per part d'un jugador d'Uroloki i són 15 iardes de penalització. I va parar l'ofensiva local amb un tercer molt llarg. Tercer i 19, pràcticament. Ara sí, carrega el braç, deixa anar la pilota. I a punt estat de ser interceptat, buscava Vega a Nomi. I de poc més, li cau una intercepció del dorsal número 13, Ivan Reina. Passa incompleta, quart down. Bona, han tret profit de recuperar la pilota després del punt. Uroloki en aquesta ocasió. I ara són ells els que xutaran per allunyar aquesta pilota. Bon punt, ara sí. No hi ha retorn possible. Doncs veurem ara la defensa d'Uroloki. Abans només han estat dues jugades al terreny de joc, perquè la segona hi ha hagut el safety provocat per un mal snap. Massa alta ha anat aquella pilota que ha acabat a la zona d'anotació. Novella l'ha recuperat i la cosa ha quedat en safety. Però ara és primer i 10 pals de Barberà des de la seva iarda 20. 20? Sembla que sí.
Cursa pel mig. I el primer a arribar al placatge sembla que ha estat el dorsal número 92, Franco Cecchini. Jugador italo-argentí del conjunt d'Urolochi. Doncs ara no ho tenim ben, eh? Segon i 10. I ja us dic que el ben ha tornat aquí el bon pastor. Ups. Tenim mocadors. La penalització és contra el conjunt de rookies. Segurament sigui delay of game. Podria ser, no sé. Són 5 iardes amb tot. Torrem-hi, que és segon i 15 per rookies. Va anar la jugada passada. Novella troba obert el dorsal número 13. Ups. Ha arribat Torrent en placatge, però ja està. Farà l'límit si ha aturat bé. Cap a dorsal número 13 de la samarreta, Ivan R. Ivan Reina, el receptor de rookies. S'ha de comprovar perquè algun jugador de rookies hem vist que portava la samarreta deixada per algun altre jugador i en algun moment, si ens fiem del que diu la samarreta i no del que diu el roster, podem equivocar-nos de nom. A tot això, Jonathan Reyes el tenim aquí a la banda. Ja s'ha tret la cuirassa i està amb la cama en posició, però no sembla que s'hagi d'incorporar ni tampoc que sigui una lesió que sigui d'anar ràpid a tractar-se. Això sí, el partit de moment s'ha acabat per ell. Quart down. 4 noves oportunitats per... 4, no, és la quarta oportunitat, volem dir, per rookies. Preparat de nou el nostre dorsal 13 preferit, l'Alejandro García. El retorn. A veure si troba els forats en aquest retorn, com els ha trobat en el ref anterior. Corrents. L'esnap bo. El xut surt. Un pan que no tindré més història perquè surt fora de límits per la banda esquerra de l'atac de rookies i Urolochi es farà amb la possessió a la yarda 40, a la yarda 40 pròpia, que vol dir que d'aquí 6 yardes estarà a 40 rival. Molt bé, yarda 40 pròpia, primer down, 4 noves oportunitats pel conjunt d'Urolochi en aquests moments, amb un avantatge mínim al marcador, un 2-0. Que és el mínim avantatge que es pot tenir en un partit de futbol americà. Aquest 2-0 seria el marcador mínim, no existeixen puntuacions d'un sol punt sense haver notat un touchdown anteriorment. Vega, la dona Alejandro, uf, ara sí, ara ha ajustat la... La defensa de rookies s'ha vist sorpresa en el drive anterior. I si tenien una esquerda i han posat algun pegat perquè per allà no segueixi corrent Alejandro García. És segon down, 8 yardes per avançar. Tenim Nomi i Alejandro García aquí a la banda esquerra
El backfield no més Vega. Serà una passada. Bona baixa aquesta passada. Anava dirigida cap al dorsal número 24. S'agradaria veure ràpidament aquí Pierre Hansberg, fullback francès d'Urologi. Canvi de quart. Doncs arribem al final del tercer quart, començament del quart. Un temps, doncs, per endavant, el peix per a vendre, encara amb aquest 2-0 al marcador, amb un partit similar en part al darrer que vam viure aquí, amb potser més emoció que bon joc, però realment, qui vulgui un resultat incert, el té en aquest partit Urologi contra els Rookies de Barberà. I ara sí que el vent bufa de valent. A més, s'ha amagat el sol. I ara ho tindrem divertit aquí per aguantar aquest darrer quart. Formació a ni. En fullback i halfback, l'equip d'Urologi. I el halfback, Alejandro García, la pilota. No ha pogut aprofitar el bloqueig del fullback. I res, una iarda totalment insuficient. És que aquí el vent està tirant begudes, està despentinant a la gent i està fent agafar fred els que porten gorro. Ups, delay of game. Què ha passat aquí? Anem a veure. Doncs res, 5 enrere. Tornem a xutar. Està preparat per fer-ho. Esteve Cabrera, creiem que és qui està realitzant les funcions de Panther. No, hi ha hagut un bon impacte. I allà deixa la pilota Urologi amb un guany no molt evident. Rookies que recupera doncs la possessió una mica abans d'arribar a la 40 pròpia, a la 38. Primer i 10 pels de Barberà, encara intentant la primera anotació del seu marcador particular. Segueix el 2-0. És que un simple xut a pals dona la victòria a Barberà. Mocador. No, temps mort. Doncs el que dèiem, està Rookies en aquests moments amb la pilota a la seva iarda 38. Així doncs, tenen encara un bon tros de terreny de joc per recórrer, com a mínim per acostar-se a un lloc des d'on es pugui xutar pals amb certes garanties. El vent, quan bufa, que és força sovint de nou, doncs els ajudaria. Però ja dic que un partit amb molta més emoció que no pas un joc brillant d'aquells que dius, no, surten uns vídeos pels highlights preciosos. A veure, primer 10, Barberà. Amb reversible. És el receptor Motion que ha agafat la pilota, dorsal número 3. És placat. Molt bé, dorsal número 48 d'Urologi. Qui ha placat en aquesta ocasió? Pere Morató.
El placatge de Oriol Marín. Un guany d'una iarda, segon i nou. Rookies. De nou, ha tornat a córrer. Ui, tenim aquí un mocador. Ha tornat a córrer el dorsal número 99, Narai Fernández. I semblava que havia entrat un dels jugadors, un dels linebackers d'Uroloki, que podia llegir bé i placar-lo per pèrdua de yardatge. Per no estar així, a veure, sembla ser que algú ho hagi pres mal. Com a mínim, els jugadors de rookies estan amb genoll a terra, però no, no veiem a ningú. Sí, ens el tapava un jugador que sembla que hagi pres mal. Si hi ha hagut un mocador, un face mask d'Uroloki. Un jugador d'Uroloki agafat de la màscara del casc. Això està lleig, això està lleig i està penalitzat. A més, sembla per on han tirat el mocador, que tampoc no és que tingués a veure molt amb la jugada. Error per part d'Uroloki, que dona una bona jugada defensiva. Han acabat regalant doncs unes quantes yardes a rookies en primer i 10 de nou. Ja estan els de Barberà a la yarda 29 del terreny de joc d'Uroloki. Novella, passada, incompleta. Uf. Néstor li ha deixat la seva targeta de visita al dorsal número 13, a Ivan Reina. Anava llançat perquè semblava que atrapava la pilota, l'ha tocat, i la pilota no, però l'esbranzida de Néstor se l'ha emportat Néstor Navarro. Aquest ja, més veterà del 81, jugador ja amb una llarga trajectòria, que no només juga de safety a l'equip d'Uroloki, sinó que a més s'encarrega d'entrenar aquesta defensa. Novella completa ara la passada. Nou primer down pel conjunt dels rookies. Recepció a càrrec de Víctor Arcil. I recordem que hi ha només dos punts d'avantatge, amb la qual cosa estaria bé que la defensa d'Uroloki aturés aquest atac, perquè qualsevol anotació posaria per davant els rookies. I estem ja al darrer quart. Encara molt temps per davant, però les coses no acaben de sortir a l'ofensiva blanquiverda avui, amb la qual cosa el partit s'ha de guanyar en defensa. És Mora qui corre amb la pilota, o qui ho intenta, perquè ràpidament ja han vist les intencions al dorsal número 26 dels rookies de Barberà, Guillem Mora. També joveníssim, jugador del 2005. És segon i 10. I sembla que ha pres mal Víctor Aracil. El colze sembla que li fa mal. Tranquil·litzen a tothom.
té un cop al colze, però no sembla que hagi de córrer gaire ningú. Novella, passada completa i touchdown. Rookies de Barberà. Touchdown a càrrec del dorsal número 13, Ivan Reina. Doncs estàvem més pendents de la lesió de Víctor Aracil que de... Víctor Aracil, ho hem dit bé? Sí, Víctor Aracil, que no pas de la jugada. I el touchdown del primer que veiem en aquest partit, passada de Novella. Moment, el xut és bo. Doncs el touchdown, passada de Novella cap a Ivan Reina. I el posterior xut a pals, que és bo, deixa el marcador 2-7 favorable als rookies de Barberà, buscant la seva segona victòria a la temporada. Uroloki, que haurà de lluitar si vol aconseguir la tercera del seu compte particular, després de la primera ensopegada aquí a casa contra els Rebels de Riudoms. Venien dues victòries seguides i encara hi ha temps i moltes opcions per aconseguir una tercera, però s'haurà de lluitar. I de quina manera? Capgirant un marcador que ara mateix els és advers per 5 punts de diferència. Uroloki 2, Barberà Rookie 7. Miguel Vega a la direcció, i ara a més amb el vent en contra. Vega buscant receptor, no troba ningú. Finalment el Tissent, semblava que era, sembla que era Tossal 989, no era Adrián Bertran. La passada incompleta. Segon i 10. I ara cada iarda costa un esforç extra perquè hi ha 11 defensors més el vent en contra de l'ofensiva d'Uroloki. Vega ordena un canvi de la formació. Va a la cursa. Jonathan Velázquez. Alguna iarda ha guanyat, però no gaires. És un tercer i 8. No estan fàcils les coses ara. Aquí el Bon Pastor. I un vent d'aquells de pel·lícula tormentosa. Vega intentava córrer i mateix en la pilota sense èxit. Com a mínim ara tenim llum, perquè s'han encès els focus d'aquí del camp de Bon Pastor. Però en quart down l'atac no ha trobat la millor opció ni el millor moment per no moure les cadenes. Quarta tentativa, doncs. A veure si el punt va com ha anat abans, que ens ha anat molt bé. Equip de retorn, jo penso que està molt enrere, no? El punt. S'han posat els dos retornadors molt enrere i realment el punt d'avui Uroloki no ha tret tampoc tota la potència d'aquest xut que hauria pogut posar.
Segurament rookies aniran ara a menjar-se el rellotge. I també ho indica així la, des de la banda d'Urologi. Van a córrer. És que voldran doncs, mantenir la pilota dins del terreny de joc per menjar-se tant temps com sigui possible i deixar el mínim espai de joc, el mínim temps de joc al conjunt d'Urologi. Perquè ara els minuts que quedin correran a favor dels de Barberà. De moment, la primera, correcta. Deien que correrien i han corregut. Ho ha intentat Guillem Mora. Ha perdut llardes, però es garraparà entre pitos i flautes. Doncs mig minutet aquest segon temps. Segon i 12. També és veritat que quan et centres tant en protegir una cursa interior, que és el que pressuposes que farà l'equip rival, pot ser que en un moment donat et sorprenguin amb una altra cosa. El down marker marca primer, però és segon down. Sí, sí, ara el canvia. Segon down. Torna una bona ràfaga de vent i torna a córrer Guillem Mora, sembla que era, i torna la defensa d'Urologi a llegir. A veure per què podria haver pres mal. Sembla Guillem Mora. Veurem, veurem. El Guillem Mora s'ha pogut aixecar. Va a coix, però retira pel seu propi peu. És un tercer i 15. Ah, diu Guillem Mora, ja estoy, ja estoy. Tercer i 15, veurem a veure què fa l'equip de rookies. Perquè les curses pel mig ja veiem que no els estan sortint. Acaben d'aclarir la situació al terreny de joc. Ara és Novella qui va a córrer i mateix en la pilota. És placat. Primer agafat per un jugador, després hi havia un segon que anava a per la pilota i demana temps mort l'equip d'Urologi. Estaria molt bé saber el que ens queda, però és complicat saber-ho. Des de la nostra posició, estan preguntant també a la banda de rookies que quan queda. Clara, se suposa que la pilota passarà a possessió d'Urologi. Jo el warning dels dos minuts personalment no l'he vist, però no seria el primer cop que es pita i no el veig. Urologi tindrà algun cartut segurament per cremar si no converteixen ara això. I és un quart llarg, quart i 13. Quart i 13, quart i 14. No van al punt. O sí, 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 que van, sí que van al punt. D'aquest punt del retorn i del temps que quedi. Ui, a punt d'estat de ser blocat. El punt és molt bo. Molt bo. La veritat és que deixa Urologi a la seva iarda 20. I seria
Importantíssim saber el temps que queda. També els jugadors ho demanen. Però des d'aquí, totalment a cegues. Doncs el warning dels dos minuts sembla, almenys a la banda de Barberà diuen que l'han donat ja i que quedaran 1.30 o 50, no ho sé, no, jo no l'he vist personalment. Miguel Vega deixa anar la passada cap a Nomi, incompleta. Estava superben cobert per part del dorsal número 13, Ivan Reina. 2-0-6. També un jove jugador. És que són molt joves tots. Si vas mirant el roster de rookies, tenen molts jugadors del 2005, 2004, 2006. Segon down, Urologi. Vinga, deixa'm la passada. Ara sí que és completa. Cap a Alejandro. Però tercer down i encara moltes yardes per avançar. Roberto Torrecillas donant instruccions a la defensa, dient que no piquin en stop and goes, en jugades que intentaran els receptors d'Urologi guanyar l'esquena i esperar que Luis Miguel Vega ens doni la raó. Temps mort que demana Urologi. Doncs estem en aquell moment del partit on les coses s'han de decidir i és pràcticament a l'heroica. Si ens refiem dels comentaris que hem sentit a la banda de rookies, deu quedar un minut i poc. Ja us dic que des d'aquí ara mateix incapaç de dir el temps que queda. Però el cas és que amb tercer i nou és una situació perquè Miguel Vega ensenyi el braç que té. Tenim com a receptors l'Adrià Bertran, el Luis Duque, tenim el Nomi. Vega deixa el braç. A punt de ser interceptat, buscava el dorsal 89, Adrià Bertran. És quart down i no hi ha opció a gaire cosa més que llançar i pregar. Doncs aquesta sí que és una jugada d'aquelles que esperes que et surti de highlights, eh? Perquè la situació és molt compromesa i Rookies avançaria a la classificació a Urologi. Urologi quedaria amb dues victòries, dues derrotes, i Rookies amb dues victòries, un empat que va aconseguir contra Panthers i una derrota. Miguel deixa anar la passada. La volia Duque, la volia Nomi i al final per cap dels dos. I ara sí que això pinta molt de color blau. Només mantenint la possessió de pilota el temps que quedi, segurament aquesta victòria marxa a Barberà.
Es prepara en formació de victòria el conjunt de Barberà. I fins aquí ha arribat tot. Aixeca la pilota el referi. Així doncs, s'emporta la victòria al conjunt dels rookies de Barberà, que han sapigut capgirar el marcador i emportar-se la segona victòria de la seva temporada. Una abraçada entre Marcos Guirles i Roberto Torrecillas, un jugador que va estar molts anys jugant a les ordres de Marcos Guirles a Euroloki i que ara està a la banda rival, ara i des d'allà fa uns anys. Victòria, doncs, per uns rookies que guanyaran posicions a la classificació i haurem d'esperar millor sort les properes jornades per uns Euroloki que seguiran lluitant per anar als play-offs. Moltes gràcies a tots per la vostra atenció veient aquest partit i si us heu quedat a casa, com a mínim, us heu lliurat del vent. Ens veiem a la propera. Molt bona tarda a tothom. No, he vist que quan queia la cervesa, la motxilla no es mullava. Això sí. Però bueno.